Club Superart de Girona, un equip de persones voluntàries interessades en el món de l'art en general i dels museus en concret. Ens reunim un cop a la setmana per treballar plegats. Vam començar visitant el Museu d'Art per a conèixer les obres i els tallers que oferien. Ens entrenem per oferir activitats i tallers a adults, nens i tot tipus de públic al Museu d'Art de Girona. Ens vam formar en el taller Pintem sense colors, en el qual vam treballar amb adolescents. Allà vam aprendre a saber fer un taller. Teníem por i estàvem nerviosos, però l'experiència va resultar tot un èxit. Després van aprendre sobre el teixit. Van visitar Girona i també tapissos de la ciutat. E van visitar el taller de l'artista Babers. També es van formar amb talleristes com enquadernació, elaboració de un mòbil, atrapació i possagots. Finalment vam triar el taller d'atrapasomnis, perquè és el que ens va agradar i impactar més i vam trobar espectacular. De cares al públic infantil vam pensar que era el més adequat. Al llarg de diverses setmanes ens vam organitzar per tenir en compte els materials, la ubicació i posar en pràctica els ensenyaments apresos. I també van crear per l'ocasió un joc de pistes pel museu. El públic familiar havia de trobar obres relacionades amb els somnis. Unes setmanes després, el Museu d'Art conjuntament amb l'Institut d'Assistència Sanitària organitzen una exposició titulada Diàlegs amb l'Art. Nosaltres, com a Superart, hi vam aportar unes obres. Superart rep l'encàrrec per fer visites guiades i tallers relacionats amb l'exposició. Ens documentem i preparem els materials i el discurs perquè arribi de manera entenedora al públic. Va ser un repte per mi, personal, un èxit perquè les meves dificultats no es notaven en el grup i hi vaig aportar tot el meu saber a disposició dels meus companys i això em va reconfortar. Em va resultar una bona experiència. Em va agradar veure la gent participar. A mi em va sorprendre la meva capacitat resolutiva. Em va agradar veure que el que jo feia agradava als altres i participaven demostrant interès.